La UPFeina el que t'ofereix és una sèrie d'empreses que et poden interessar, t'ofereix presentar-te, presentar inclús el teu currículum i ja enfocar-te cap a unes pràctiques. La Pompeu, darnos esta oportunidad ha sido como muy importante porque yo veo otras universidades y tal que hacen estas cosas, digamos, universidades privadas, una universidad pública que sea capaz de hacer esto. Traer empresas que tienen importantes como KPMG, Deloitte, bueno, en banca, veo que también está Banco Sabadell y tal, me parece una oportunidad única. Está genial, o sigui, es como bueno, el que necessitem els estudiants perquè alguns ajudi, que alguns faci cas. El sistema de la Pompeu Fabra de alumni, que bueno, digamos que una vez terminas el máster o lo que hayas estudiado aquí, digamos que la universidad no se olvida de ti, entonces hace muy buen trabajo, tiene muy buen sistema de, digamos, intentar colocar a sus alumnos o por lo menos darles una oportunidad. Està molt bé, la veritat, perquè hi ha molts estudiants que, sobretot, potser en el meu cas no, però en cursos més avançats que ja tenen més clar on es poden dedicar, jo trobo que està superbé perquè es poden informar. És una molt bona idea perquè sí, també l'estudiant pues, pot buscar orientació, també veure el que és el que li agrada, el que no. És com una mica un contacte més directe amb el món laboral, que potser estàs aquí a la universitat i mai et planteges anar a una empresa a preguntar aviam què fan.